Història que conten que diuen que vosaltres o la teva família de mal nom vos deien merda. Això és vera o no? Sí, però no vaig estar mai massa d'acord, perquè a la meva família hi havia, com tots els pobles, hi ha el mal nom del pare i de la mare, bueno, de la família. I molts deien de Can Mort i de Can Orell. Però algú se va inventar això de merda i tal, i alguna vegada me va arribar a les orelles, però la gent no m'ho deia mai a la cara, saps? Així com te deien a lo millor, ei, de Can Mort i tal, i no passava res, però això de merda me va emprenyar molt, saps? Sempre. Cago en Déu. I sabia que algú me deia aquest mal nom, a mi o a la família, no ho sé, però diguem que no era oficial. Però se deia que a la vostra família algú feia feina de femeter i que d'aquí venia el nom? És una llegenda urbana? Una llegenda falsa, a més, no és vera. Com s'ha de cal dimoni. Sí, hi ha llegendes urbanes a Mallorca potents. A cal dimoni que servien moix en comptes de cuní i ells mai a la vida han tingut cuní a la carta. Almenys jo hi anava molt allà. Sí, clar. Jo en els 60, I veritat que no hi havia cuní mai a la carta? Jo no ho record. No n'hi ha. Però si ara me deixeu que vos continuarem tot que em va passar allà, va ser collonant. És que ara m'ho has tret. O sigui, jo vaig, aquelles èpoques que lligàvem amb un estranger i tal, i vam anar 2 músics i 2 estrangeres allà, i van dir-los que érem un lloc típic, no? Clar, cal dimoni, típic, sobrassada, botifarrons, llom i tal, i anàvem allà, i bueno, mira, a la carta hi havia tors en col. Vam dir, hosti, això també és típic d'aquí, no? Tors en col. I van demanar tors en col, perdó. I quan aquelles troben allò, aquell animal petit, aquella cosa tapada en la col, i l'obren i se troben amb aquell animal, i van desaparèixer, no els van veure mai més, tio. En sèrio, va ser un drama acollonant. Lo llegaste en diaris, era un mito o era vera? Bé, eren ells que m'ho llegaven a nosaltres, però... No ho han tot sent, però... No, ja no me'l sent ara, ja no. Si no els convidaves a tors en col, poder sí. Però, tio, que... Jo sé que han sentit molta gent en aquella època que se lligava un munt, ja avui no sé com ho feien. No, però això eren elles que lligaven, com ara. Són elles que lliguen, no mos foten aquí farols. Entens? Però no, en sèrio. Bé, aquesta anècdota és que tu, al parlar de cal dimoni, jo tinc aquesta anècdota enclavada, tio, que va ser brutal. Els tors tampoc hi són a la carta. No, tampoc. Deu ser per culpa teva.